Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns obrim la segona part del programa, avui en format de tertúlia, taula d'anàlisi, avui amb dos companys periodistes per comentar alguns dels aspectes de l'actualitat tarragonina dels darrers dies, que déu-n'hi-do. Suposo que tindrem temps per comentar algunes d'aquestes qüestions. Avui amb la Núria Riu, companya periodista del Diari de Tarragona. Núria, molt bon dia. Bon dia. La Núria ja la podeu veure aquí als estudis de Ràdio Ciutat i telemàticament també saludem el company Esteve Giral de RAC1 i La Vanguardia. Esteve, també molt bon dia. Hola, què tal? Bon dia, com esteu? Doncs molt bé, amb ganes de comentar alguns dels aspectes de l'actualitat, amb la Núria i amb l'Esteve. Avui d'entrada, si us sembla, recuperant una de les mocions aprovades el passat divendres al ple de l'Ajuntament de Tarragona. M'agradaria comentar amb vosaltres, perquè a més es tracta d'un d'aquells temes eterns a la ciutat de Tarragona, que no s'acaba de desencallar mai. M'agradaria parlar amb vosaltres de la Savinosa, perquè la moció del plenari, aprovada per una amplíssima majoria de l'equip de govern, però també del Partit dels Socialistes i d'en Comú Podem, insta la Diputació de Tarragona que faci alguna acció, com la retirada de les tanques perimetrals, independentment del que es faci amb el projecte, no?, de la solució global que hi hagi a l'antic preventori de la Savinosa. D'alguna manera li passa la pilota a la teulada de la Diputació. Núria, què et sembla? Perquè recordem que a l'Ajuntament i a la Diputació manen els mateixos partits, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, en el cas de l'Ajuntament, a més també hi ha la CUP. Què et sembla? Perquè la moció del divendres també la va votar Esquerra Republicana. Una partida de tennis, deies, que va passant d'una banda a l'altra, no? I ja hem vist molts episodis i a veure què passa ara mateix amb això, si es converteix en una moció que finalment té un resultat o és una de tantes altres que s'aproven en aquest plenari i acaba convertint-se en no res. No ho sé, jo crec que en aquest cas hem d'esperar ara a veure què diu la Diputació. No sé si fins a quin punt té força, diguem-ne, per no escoltar el que s'ha pronunciat l'Ajuntament de Tarragona i la majoria de tots aquests partits, i a veure què passa amb aquestes afinitats polítiques que estàvem comentant, no? És incomprensible que des de la Diputació de Tarragona fa un any i pico, quan va caure el POM, es va demanar ja per escrit amb una carta. Mai més hem sabut què ha passat amb aquella carta. De fet, no s'havia donat resposta. Sí que a nivell de comunicació ho havíem preguntat nosaltres com a mitjans, i sembla ser que no podrà mantenir més el seu silenci la Diputació, o almenys que digui clarament: escolta'm, això té tals costos que no podem assumir o no volem assumir, diguem-ne, o sí, no ho sé. Uh-huh. Esteve, com ho veus? És d'aquelles històries que no, jo no aconsegueixo entendre, no? Se'm fa molt difícil d'entendre. D'una banda, tot el que ha passat amb la Savinosa, que hagin passat tants i tants anys i hagin anat canviant els colors polítics tant a l'Ajuntament de Tarragona com també a la Diputació de Tarragona, i que no hi hagi manera de tenir un projecte per la Savinosa, un full de ruta, saber què fem, un espai de tantíssim valor, no? No cal ser un set ciències per és una oportunitat d'or pel territori, ja no només per Tarragona, per tot el territori. I aquesta solució a curt termini, que és no? tirar enrere unes tanques perimetrals, deixar que l'edifici, que sí que té perill d'ensorrament i lògic risc, no s'hi pugui accedir, però que puguis aprofitar l'entorn, puguis fer-hi alguna cosa amb l'entorn, doncs que això tampoc es pugui aprofitar, doncs tampoc s'entén. I en cas més, en teoria, hauria d'haver-hi sintonia absoluta entre Ajuntament de Tarragona, liderat per Esquerra Republicana, i Diputació de Tarragona, també liderada per Esquerra Republicana, i que ni així la Savinosa tingui tan sols a curt termini. Jo no ho aconsegueixo entendre. Vaja, haurà de sortir la Diputació de Tarragona, explicar-ho bé, haurà de sortir l'Ajuntament de Tarragona i no sé, posar fil a l'agulla entre tots, perquè mentrestant estem deixant perdre un altre d'aquells projectes eterns, no? A Tarragona som experts en deixar escapar oportunitats, malauradament. Sí, sí. Realment, parlant de projectes eterns, potser val la pena insistir en que tampoc es demana que hi hagi ja un projecte definitiu, una solució global, sinó del que es demana en la moció, no, Núria? És retirar les tanques perimetrals perquè, com a mínim, la ciutadania puguem gaudir d'aquella zona. Bueno, és que, clar, evidentment, el projecte definitiu, fins que no hi hagi un nou POM, no el tindrem, no, no podem saber què el que hi ha allà. Llavors, parlem com a mínim aquests 4 anys que estem dient. Hem de tenir 4 anys més la Savinosa tancada? Vull dir, és que em sembla que la resposta cau pel seu propi pes després de tots aquests anys que portem. Llavors, estem parlant d'una cosa
podríem dir de mínims, de retirar aquestes tanques, permetre que la gent pugui passar per allí, i estem generant un nou parc, no només per Tarragona, una nova zona verda, sinó per tot el territori. Llavors, no estem parlant de fer una obra faraònica ni una gran inversió, sinó que és una cosa molt de mínims. Tampoc caure amb el fet que això ja es pugui convertir en una solució definitiva, perquè també som experts en aquesta ciutat, no? De dir, ara hem retirat això, ja tenim aquí la Sabinosa i ja l'hem recuperada. No, no, és una solució de mínims, mentre es segueix parlant, debatent, de què hi haurà allà en un futur, no? Vull dir, és una cosa que sembla molt senzilla, aparentment, segurament que té les seves complexitats tècniques, perquè s'ha de permetre allà que passin les persones en aquells edificis que estan en perill, no? O que poden suposar un perill, però és que és una cosa molt de mínims que cau pel seu propi pes. Llavors, és totalment incomprensible. Mm-hmm. Estem parlant de la Sabinosa. Digues, Esteve. No, dic, és que amb una mica d'imaginació, al final, no calen grans projectes. Jo deia ara la Núria. Que si no hi ha un gran projecte, sembla que les coses no puguin tirar endavant. Per donar a conèixer un entorn com el de la Sabinosa i aprofitar aquell espai i treure'l una mica de l'oblit i de l'ostracisme, que només som els comunicacions que de tant en tant, no, amb diferents reportatges, diferents històries, anem recordant, no, el que hi ha allà. Hi ha moltes maneres de poder donar a conèixer un entorn com aquest i de poder-li donar utilitat. Amb visites guiades, amb passejades, amb visites a l'entorn. No cal accedir als edificis, no cal posar en risc a ningú, però sí que cal, no, donar-li alguna primera utilitat i començar a posar fil a l'agulla. Però jo ja em veig aquella explicació que fins que no hi hagi una solució definitiva, doncs no fem res. No sé de qui és responsabilitat, però vaja, que jo crec que entre tots hem d'anar fent pressió perquè aquest tipus d'històries no segueixin passant. Mm-hmm. Això que comenta l'Esteve, de que fins que no hi hagi una solució definitiva no s'obriria aquesta tanca o no es tiraria enrere aquesta tanca perimetral, és almenys la postura que ha expressat públicament en comptades ocasions, però com a mínim en algunes ocasions la presidenta de la Diputació, Noemí Llaurador. I ho dic perquè li van preguntar en aquest programa fa 3 mesos i va venir a explicar això en aquesta línia que comentàvem. Ara que parlàvem de la Sabinosa, estava pensant també en el Mamotreto, si em permeteu l'expressió, sí, de la Plataforma del Miracle, que ha estat motiu també de debat, impulsat per grups ecologistes, com el tema de la Sabinosa, que aquí hi ha grups ecologistes que estan també al darrere movent el tema. El tema de la Plataforma de Ciment del Miracle, Núria, què creus que pot passar ara? Perquè no tenim pressupostos prorrogats. Tenim pressupostos prorrogats, vull dir, no tenim pressupostos propis el 2022, que era més un tema que s'havia negociat, que s'havia acordat entre el govern d'Esquerra, Junts i la CUP amb En Comú Podem, però que finalment va caure perquè la consellera Carla Aguilar finalment no va votar aquest pressupost. Com veus aquest problema? Tu creus que s'aconseguirà desencallar sense pressupostos propis del 2022? O també aquí obrim una nova fase? Jo crec que seguim amb una nova fase d'encallament, no? Diguem-ne. M'agradaria pensar que no, però jo crec que acabarem el mandat amb Mamotreto. Uh-huh. I vull posar en context aquests dos elements, no? Perquè són dos projectes, dos espais, diguem-ne, molt pròxims, que poden marcar una nova relació de Tarragona amb el mar, diguem-ne, que fins ara potser ens hem mirat com a més allunyadament, sempre pensàvem en la via del tren, hem de treure la via del tren, però tenim altres potencials, que són aquesta Sabinosa, tenim aquest Mamotreto, tenim tota aquesta zona al voltant del litoral, que jo penso que Tarragona ha iniciat incipientment un debat sobre la relació del futur que vol tenir amb el seu litoral, no? I que està en part empenyut, o que hi ha aquestes entitats ecologistes que hi ha al darrere, no? Com Ses Costa Daurada, amb tots els col·lectius que ells apleguen, etcètera, no? I que estan liderant o estan pressionant a nivell de partits polítics perquè es facin els deures o perquè es tinguin endavant aquest debat, no? Llavors jo penso que és important aquest context, que el tinguem en compte i que pot ser significatiu, però no sé si la política arribarà a aquesta demanda social, i em sembla molt que acabarem el mandat amb Mamotreto. Esteve.
Un altre desgavell, eh? Em sap greu, som allò la cançó de l'enfadós, no? Però, vaja... Però ara, perdona, Esteve, semblava que estàvem ja molt a punt, no? Perquè hi havia com... Semblava que hi havia ja un gran consens polític, perquè aquí també hi ha hagut canvis en el posicionament dels partits polítics, dels que governen i dels que estan a l'oposició, i ara sí que semblava que ho teníem tot a punt o bastant ben encarrilat per renaturalitzar tot aquell espai del miracle. Clar, ara que hi ha l'acord, que també sorprèn que trigui tant, no?, a arribar a una cosa que sembla, vaja, de pur sentit comú, no? Eliminar això és una intervenció que a priori no sembla una cosa inabastable ni que requereixi de grandíssims pressupostos. Tens, deia la Núria ara, la relació aquesta entre Tarragona i el mar, n'hem parlat des de fa més de 20 anys, no? No calen, tornem al mateix, eh? No calen macroprojectes que sabem que ara mateix són inassumibles, com el tema de la... Però sí que cal decisió i intervencions que al final acaben tenint impacte en la vida de les persones i en la relació de les persones amb el seu entorn més immediat, en aquest cas natural, platges, costa, etc. No? Hem vist el que ha suposat un projecte que té la seva importància, però que tampoc és un mega, mega, mega projecte, no? Tot el tema de la passarel·la que trencava aquesta distància, aquest salt entre Tarragona i el mar. Tenim un altre obstacles i no hi ha manera de que el puguem superar. Deia la Núria, segurament arribarem a final de mandat, no ens n'haurem sortit, seguirà aquella mole, no?, diguem-li com vulguem altres. Jo no ho acabo d'entendre, vull dir, que algú m'ho expliqui per què costa tant de tirar endavant aquest tipus de projectes, si és un problema de funcionament de l'administració, si és un problema dels grups polítics. Ara ens trobem... Segur que no hi ajuda, però vaja, jo és que no, em costa d'entendre-ho, la veritat. Ja que estem situats geogràficament en aquesta zona de la platja del Miracle, deixem d'una banda totes aquestes qüestions vinculades amb el mar, però us plantejo recuperar un tema, una notícia, unes qüestions que han estat actualitat en els darrers dies, sobretot vinculats a l'àmbit cultural, i deia allò de la platja del Miracle perquè s'havia parlat o s'havia dit que el festival Minipop aspirava a canviar d'ubicació, deixar el passeig de les Palmeres, i plantejava com una de les possibles ubicacions a futur, perquè volia créixer l'entorn de la platja del Miracle. Recupero el que va passar fa 15 dies, quan el festival Minipop va anunciar que plegava. I entre el festival Minipop, el tema de l'òpera del Rigoletto, que recordem que va ser aquella iniciativa de l'estiu passat amb un munt de talent local impulsada pel baríton Àngel Òdena, i que no tindrà continuïtat. Algunes manifestacions, com per exemple les del Joan Negrier, també en aquesta casa, dient que el festival de teatre, el FIT, serà aquest any més reduït perquè els pressupostos són els que són, congelats, prorrogats de l'any passat i no arriben a més. En fi, sembla que s'ha creat un cert malestar en alguns sectors culturals de la ciutat. No sé si parlar-ne només del Minipop o parlar-ho de tot una mica, com ho vols enfocar, Núria, però detectes que hi ha com aquest malestar i que tampoc no acabem de donar resposta com a ciutat a aquestes inquietuds? Jo penso que ara mateix el tema de la falta de pressupost està servint, no sé si dir-te com a excusa, però està servint com per dinamitar-ho tot, no? És una mica la sensació que a mi m'està generant, no? Per això fa que no tingui molta confiança en que aquest mamutret pugui desaparèixer, i és com que encara no ens hem reiniciat tots plegats amb quin escenari ens afrontem. I primer de tot, el que hem vist és que la cultura sempre és l'eslabor més dèbil i que ara mateix és el primer que ha caigut, no?, diguem-ne. Hauríem de saber molt clar què ha passat amb el Minipop. Realment hi havia aquesta voluntat de continuar, quin era aquest projecte per ampliar-se o per fer-se més gran, i si venia només d'aquests diners de la Diputació, ai, de l'Ajuntament, que ha condicionat, perquè si l'Ajuntament posava 20.000 euros a la resta d'edicions, estaven compromesos, no, es demanava més, s'han buscat aquest tipus de patrocinadors, me refereixo, vull dir, si es fa el passeig del Miracle, estic convençuda que el Port de Tarragona o altres entitats haguessin pogut ajudar més, que sempre han estat molt implicats amb la ciutat i amb la cultura de la ciutat. Llavors, és un tema, diguem-ne, que a mi em caben de faltar uns quants elements, diguem-ne, sí, per saber per què no ha tingut la continuïtat. Segurament perquè els organitzadors no han acabat de dir, més enllà del comunicat, no han acabat d'aclarir algun d'aquests interrogants que planteges, sí, no? Sí, no ho sé, a mi em genera aquestes preguntes, no?, de per què ha passat això, per què s'ha deixat perdre aquesta oportunitat, perquè realment penso que com a ciutat s'ha deixat perdre una oportunitat
Generalitat, igual que parlem amb el tema de la òpera Rigoletto, no? A mi em resulta incomprensible, sí, està molt clar, no hi ha pressupostos, les dificultats de l'Ajuntament són, o l'escenari és molt diferent enguany que l'any passat, però per què un projecte que va ser tan il·lusionant, que va treballar tanta gent per la ciutat, de cop l'hem deixat perdre? No li hem donat ni una oportunitat perquè es consolidés. Esteve, minipop o més general, com tu vulguis. Sí, m'agradaria allò, fer-ho potser per parts, no? Perquè segurament si ho acabem ficant tot el mateix sac, tot i que hi ha coses que ens connecten, no? Sí. Unes amb les altres... Aquí Esteve, bàsicament, és que hi ha hagut una coincidència temporal, no? Que, d'alguna manera, els dos o tres temes aquests que dèiem van sortir o van sorgir pràcticament en els mateixos dies. Però són, sí, no, i... segurament són temes diferents, sí, sí. Sí, jo crec que hi ha la coincidència temporal i que hi ha coses que ens connecten unes amb les altres, no? Però, per exemple, tema minipop, no? Que és el primer que patava, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo crec que aquí s'hi sumen molts factors diferents. El resultat és el, malauradament, el que tantes vegades hem patit a Tarragona. Un projecte, no? Una realitat, perquè no és un projecte, és una realitat que fa més de 10 anys que funcionava i que funcionava molt bé, doncs d'entrada, de moment, fins a nova ordre, el deixem perdre i el deixem escapar. Buscar responsabilitats i culpables, jo crec que aquí segurament, i per la informació que van anar recollint després de saber per l'organització que el mini es deixava de fer, segurament de responsabilitats aquí n'hi ha per tothom, no? O repartides. D'una banda, jo tinc la sensació que l'Ajuntament de Tarragona segurament no s'hi ha implicat prou o no s'hi ha implicat amb la força i amb l'empenta necessària, perquè els organitzadors es queixen d'una certa apatia o d'una dificultat de poder parlar, de tenir un interlocutor clar, etc. Segurament també l'Ajuntament a l'hora de posar diners, aquests 20.000 euros que deia que estava disposat a tornar a posar, doncs segurament són insuficients. I jo crec que aquí també, a banda dels diners, segurament el que fa falta amb aquest projecte és que tu creguis de valent i que, per exemple, quan es parla i es planteja el canvi d'ubicació necessari, que de fet ja fa molts anys que es deia, no?, que el Passeig de les Palmeres era un espai massa petit o un espai insuficient, doncs si planteges el canvi, el necessites anar de la mà de les administracions, no?, sigui Ajuntament de Tarragona, sigui també Port, etc. I segurament, potser l'organització també té, segur que també té la seva responsabilitat, perquè potser tampoc no s'ha mogut amb l'energia necessària o amb la rapidesa necessària o amb la determinació necessària per anar a buscar patrocinadors privats, perquè jo crec que a tots ens consta, no?, que hi ha patrocinadors importants d'aquesta ciutat que t'expliquen que no han rebut la insistència o les trucades que segurament esperaven de part dels organitzadors si és que realment estaven determinats a canviar d'ubicació. Per tant, jo crec que entre tots, no?, el resultat acaba sent el malauradament moltes vegades viscut a Tarragona, no?, que és que històries molt importants, molt potents, que funcionen, les deixem perdre i els que hi acabem perdent som tots, no?, com a ciutat, com a cultura, etc. No? Per tant, jo crec que la carpeta minipop és un d'aquests exemples de falta una mica de determinació i de ganes de tothom. Coincideix amb el tema del Rigoletto, perquè crec que és un projecte molt interessant també per Tarragona, crec que és diferent, que és una aventura diferent, però que també té molt de valor i que també, per falta, jo crec, d'interès i de força per part, en aquest cas, jo crec que més clarament de l'Ajuntament de Tarragona, doncs també el deixem escapar. I la suma de tot plegat és, malauradament, tantes vegades vist. Una ciutat sense pressupostos, ja sabem que és el que ja ho hem viscut altres vegades a Tarragona i a fora de Tarragona, no? Que és molt difícil tirar endavant els projectes i és el que estem patint. No? Mm-hmm. Doncs com que aquest tema de la falta de pressupostos està d'alguna manera en l'òrbita de tota l'estona de la tertúlia, més en clau política, i per acabar precisament aquesta taula d'anàlisi avui amb la Núria Riu i amb l'Esteve Giral, us plantejo com ho veieu, és a dir, fins a quin punt és possible governar tot el que queda de mandat, perquè, en fi, no tenim pressupostos el 2022, però, clar, tenint en compte que l'any que ve és any electoral, encara sembla més difícil poder arribar a un acord, no?, de cara al 2023. Fins a quin punt, en clau política, Núria, veus que això dificultarà molt el funcionament de l'Ajuntament, engegar nous projectes, i a nivell polític, fins a quin punt pot erosionar o no la pròpia obra i la pròpia feina del govern? Jo penso que estem en un moment de fi de cicle.
ara mateix, diguem-ne, no? Que enguany ha sigut impossible tirar endavant aquests pressupostos i que, evidentment, l'any que ve encara serà molt més difícil perquè tindrem ja les eleccions al damunt. Mm-hmm. Llavors, si enguany ja no s'ha pogut tirar endavant, no pensem que l'any que ve serà diferent perquè encara serà molt pitjor. Llavors, una mica la sensació és aquesta, de dir, bueno, s'han acabat aquest mandat de Rick Humà o de que hi ha hagut el canvi, no dic que s'hagi acabat el canvi i es veurà què passa en les següents eleccions, però que ara mateix serà molt... O el tema dels preus, el tema econòmic, ara mateix és el que condicionarà el que es pugui fer, no? I veig molt difícil que es puguin tirar endavant moltes inversions o grans projectes. No parlem ja de grans projectes, mm-hmm. Petites inversions. Estàvem parlant aquesta setmana, publicàvem la setmana passada, no? Les obres del carrer Canyelles havien de començar pel gener i estem pràcticament a març i encara no han començat perquè s'ha de fer la liquidació del pressupost de l'any passat. Vull dir, és que aquestes petites coses que ja formaven part del pressupost de l'any anterior no s'estan tirant endavant o s'estan retrasant per culpa d'aquesta falta dels pressupostos d'enguany. Llavors, això està afectant en tot el dia a dia de l'Ajuntament i ja no parlem de fer grans inversions, sinó coses que ja formaven part de l'exercici anterior. I això efectes polítics creus que pot tenir? Perquè d'alguna manera quan dius estem acabant aquesta etapa vol dir que ja hem entrat en una mena de precampanya jo penso que electoral sí, fins començada. Al maig del... No sé si l'havíem deixada ja directament, no? Però ara sí que ja ha començat definitivament, no? I anirem veient cada vegada més moviments perquè anar començant a presentar candidats, no? Les pròximes tertúlies segurament ja faran referència a tot aquest procés que ve de cara endavant. I em sembla que el que havia de donar aquests 4 anys, ara ja s'ha començat tot el que veurem, diguem-ne. El que no ha començat ara ja no ho abordarem. Coincideixes, Esteve, o discrepes? Bueno, coincideixo amb algunes coses, però al final a mi el que em produeix tota aquesta situació és molt de desgast psicològic. És a dir, com a ciutadans, el fet de que els mandats cada cop siguin més curts, no? i que comencem precampanyes un any abans o més d'un any abans perquè tothom ja està pensant en la jugada política, que és molt legítim, eh? Jo no dic que no sigui legítim i que ho faria qualsevol partit polític, eh? Aquí no estic acusant ningú, no? Però vaja, la situació i l'escenari, no? Un govern debilitat, un govern que no pot tirar endavant els pressupostos perquè perd la majoria mínima que tenia, perquè en aquest viatge doncs, hi ha hagut canvis amb els socis i els companys de viatge que vas triar a l'inici, ara et veus molt, molt debilitat i li poses a l'oposició en safata de plata que et pugui anar desgastant perquè no pots tirar endavant ni projectes molt, molt, molt fonamentals perquè no tens pressupostos i els tens prorrogats, no? I la realitat és aquesta, que ens veiem ja immersos en una precampanya barra ja gairebé campanya a Tarragona molt abans d'hora. I el que passarà durant aquest temps, doncs què és? Paràlisis, paralització, projectes que no es fan realitat, una ciutat que no avança... Vaja, que Tarragona no es fa. L'errada, home, l'errada és segurament de qui governa, no? Perquè això ho has de preveure molt bé i ho has de tenir molt, molt ben lligat, però t'ha acabat passant i aquest és el resultat. Veurem què és el que passa. En el millor dels casos serà un govern manant en precari, no? Perquè ho tindrà molt complicat per tirar qualsevol cosa endavant i patirà molt el desgast. I acabar de baixada no agrada a ningú, no? Acabar un mandat que va començar, doncs, jo crec, amb certa il·lusió per part de tothom, pel fet de que suposava un canvi després d'un munt d'anys de govern socialista, acabar de baixada no agrada a ningú, no? I veurem com se salva aquesta situació, però li veig mala solució, eh? Li veig allò que et diuen mala peça al talent. Mm-hmm. Doncs amb aquesta anàlisi, en clau també futurible una mica, acabem aquesta estona de tertúlia i d'anàlisi. Com sempre, molt interessant els arguments i les idees que ens han explicat avui, que han posat avui damunt la taula la Núria Riu del Diari de Tarragona i l'Esteve Giral de RAC1 i La Vanguardia. Núria, moltes gràcies, bona setmana, que vagi igualment. Molt bé. I Esteve, també moltes gràcies per atendre'ns via telemàtica. Fins la propera. Gràcies, fins a propera, salut. Esteve Giral, de RAC1 i La Vanguardia, i Núria Riu, companya periodista del Diari de Tarragona. Avui els convidats a aquesta estona de tertúlia analitzant l'actualitat tarragonina aquí, al Bon Dia Tarragona.